Per fer uns bons canelons de carn d'olla, tindrem la carn d'olla desossada i picada, un bon raig d'oli d'oliva verge extra i la ceba i l'all picats. Reduïm el vi ranci. Afegim el tomàquet i el deixem coure. El pebre vermell i el foie gras, que deixarem fondre abans d'afegir-hi la carn. Deixarem refredar i reservarem a la nevera tapat amb un film ben enganxat. Coem les plaques segons indiqui el fabricant i les estenem sobre un drap net. Farcim els canelons i enrotllem. Pintem les safates amb mantega fosa i repartim els canelons. Fonem la mantega i torrem la farina. Afegim la llet, un polsim de sal i nou moscada i deixem espessir un parell de minuts. Repartim la beixamel i el formatge i gratinem al gust.